Hem pujat aquí al Tibidabo, al punt més alt de la ciutat de Barcelona, per dir ben alt, perquè ja no es pot dir més clar que els sindicats som capdalts quan es tracta de negociar reformes laborals o qualsevol altra mesura que afecti a les persones de classe treballadora. S'ha vist que de les darreres tres reformes laborals, la última, que és la que s'ha fet mitjançant la concertació social, és la que ha tingut efectes positius per a les persones treballadores i molt especialment per a les persones joves de classe treballadora. Dins d'aquest parc, dins del Tibidabo, el 80% de la plantilla és gent jove, per tant és gent que veurà molt millorades les seves condicions laborals. Sobretot, el més important és que deixaran de tenir contractes temporals i passaran a tenir contractes fixos, i també hem de celebrar que a Catalunya tenim 11.500 persones menys a l'atur, joves menys a l'atur que fa un any, i que la taxa de temporalitat ha baixat en 20 punts respecte a l'any passat.